Els 17 alumnes que han finalitzat el màster de Dinamització de la Societat de la Informació ja tenen el seu diploma a casa. És la seva recompensa per més de 2 anys de feina. Divendres, 14 de maig, va tenir lloc la cerimònia de lliurament de diplomes a una de les seus de la Universitat Oberta de Catalunya. La primera edició del curs va començar al febrer de 2008, impulsada per la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació i la UOC. El màster ha estat i està adreçat a professionals de la societat de la informació amb l'objectiu de formar-los i capacitar-los per dissenyar accions de dinamització que resolguin les necessitats de la societat catalana pel que fa a l'ús de les TIC. L'acte va començar amb una conferència a càrrec de l'expert en coneixement web i xarxes socials, Jordi Graells. A través de 5 històries diferents, Graells va explicar com accelerar el canvi cap a una societat més oberta, més innovadora i més productiva. En aquest sentit, va exposar com les xarxes socials estan modificant els sistemes de relació entre persones i grups. A continuació, el director general de la Societat de la Informació, Josué Sallent, va recordar els orígens i el perquè del naixement del màster de dinamització. Sallent va explicar que des de l'STCI estan convençuts que el país ha de portar l'àmbit tecnològic al sector productiu i que la xarxa .tic s'ha de situar al servei d'aquest teixit empresarial. Per això, va afegir, és necessària la formació i el reciclatge continu entre els dinamitzadors. En aquest punt va coincidir el vicerrector de postgrau i formació contínua de la UOC, Josep Maria Duart, que va assegurar que els canvis només es poden afrontar amb una base de formació i capacitació de la societat. Un per un es van cridant a tots els alumnes que formen la primera promoció que ha finalitzat el màster per recollir el seu diploma. Han estat un total de 17 dinamitzadors i dinamitzadores, tots els que han cursat el segon postgrau. El coordinador del màster, Manel Aguirre, va valorar de forma positiva el transcurs i la implicació dels alumnes durant aquest temps. També hi van estar presents altres professors dels graus. Gràcies.
L'STCI va invertir 125.000 euros en la posada en funcionament del màster en concepte de materials, preparació i en beques per tots els seus alumnes, que només van haver de pagar un 20% de la matrícula. La segona edició del màster va començar el mes de setembre.